Jesús. Què? Et ve de gust que anem a prendre un cafè després de la classe? O... Què diem quan no diem res? Ai, perdona, he fet alguna cosa malament. No, vull dir que sí. No, no t'he dit que sí? No, no m'has dit res. Ai, hòstia, perdona, pensava que t'havia dit que sí. La por de desencadenar un conflicte cada cop que obrim la boca ha portat Annie Baker a escriure Joc de miralls.